incertesa és la vida. No? La incertesa està d'entrada, no és l'horitzó. Però que fa la cultura, precisament, cultura en tots els sentits, no només com a sector, sinó la cultura com a fenomen humà, que fa doncs, acollir la incertesa. La successió de crisis en les que estem vivint el que fan és contínuament desballestar, no? fer saltar, fer esclatar els paràmetres mínims amb els que d'alguna manera podem acollir aquesta incertesa i fer-la nostra i fer-la pròpia. El debat que sempre ens fem des de l'art és què podem fer-hi, no? De quina manera podem contribuir en aquesta defensa d'allò comú i del bé col·lectiu. Teatre o no, durant el confinament, era una de les primeres coses que ens plantejàvem, no? Si tenia algun sentit estar actiu, si servia d'alguna cosa, si hi havia algun interès real entre el públic per rebre això, no? Jo penso que el teatre, com a teatre, no està en perill com no ho ha estat mai, ni ha deixat de tenir sentit com no l'ha deixat de tenir mai des que existeix. És una forma de relació intrínseca, almenys a les cultures que coneixem com a nostres. La religió ve de relligar, no? La paraula religió de relligar. I és una idea que potser la religió ja no està fent aquí, almenys en la societat occidental, no de manera clara, penso. Però que, en canvi, és una cosa que sí que la gent de teatre penso que ens proposem com a objectiu tot sovint, no? Relligar els espectadors al voltant d'un relat, d'una història, d'una reflexió, d'una vivència. Aquesta feta, aquesta vida que volem recuperar, on està tot això del que parlem? Ens volem sentir vius, no? Ens hem convertit en espectadors de la realitat, perquè la ficció estava a la nostra vida. Llavors jo volia proposar que, com a final d'aquesta activitat, encara que ja estiguem semi desconfinats, doncs, convidar-vos a que encara que estigueu sols a casa davant de l'ordinador, aplaudiu, perquè penseu que els altres també ho estaran fent.